Fa unes setmanes es va reunir el rector de la Universitat, Jaume I, amb la consellera d'Obres Públiques i Vertebració del Territori. Després de la reunió es feia públic que quan acaben les obres del tercer carril seguiran els retalls dels trens de Rodalies i es traslladava una protesta oficial per part del Consell al mateix Ministeri de Foment. Motiu pel qual, des de Compromís i el Partit Socialista, tornem a presentar una moció al ple de l'Ajuntament, ara convertida en declaració institucional, per exigir la recuperació de les freqüències de trens i traslladar el malestar dels veïns i veïnes de Vila-real per la mala gestió del servei de Rodalies a Renfe, a DIF i el Ministeri de Foment. I dic tornem perquè al setembre, en aquest cas des de Compromís, ja presentàvem una moció al ple on reclamàvem solucions per al deficient servei de Rodalies que s'estava oferint i denunciàvem que inclús després de les obres de l'AVE es reduirien els trens entre València i Castelló. El motiu és ben senzill. Rodalies, AVE i Mercaderies compartiran la mateixa plataforma. Però des de Compromís no ens cansarem de reivindicar mai un servei digne per a Vila-real, perquè les Rodalies no són només un transport, sinó també una eina d'estudi i de treball per a moltes persones. Fins fa poc, la freqüència dels trens en Vila-real entre setmana era de 2 o 3 per hora, amb una gran quantitat de civis, que només paren a les ciutats més grans amb més població. Ara ja no. Ara tenim un tren per hora i un parell de civis. Tot això sumat a l'augment del preu dels bitllets en una línia que utilitzen a diari milers de persones de molts pobles per anar a treballar o a estudiar fa la situació inassumible. Anar i tornar a Castelló costa 3,60 €. Anar i tornar a València, 11,60 €. Se poden comprar abonotren de 10 viatges, sent a Castelló de 12 € i a València de 38,65 €. Però és que ser estudiant de l'UGI i anar i tornar amb tren durant tot l'any val 427 € en 20 cèntims. I si estudies a València, 1.375,94 €. Unes Rodalies insuficients i encarides. Un corredor mediterrani quasi aturat. Tot per construir un AVE que a sobre serà regional entre Castelló, València i Alacant, sense connectar directament Barcelona o Madrid, que així no superarà la velocitat d'altres trens que ja fan aquesta ruta, com l'Euromed, i del que se'ns va vendre que estaria en funcionament a finals del 2015, però és més que evident el seu retard al llarg de tot 2016. Per no parlar de l'estat en què es troba l'estació de Vila-real, sí, que ara l'han pintada, ja han fet un parell d'obres, com recordava el Partit Popular abans, però, com diu la dita, aunque la mona se vista de seda, mona se queda. I la falta d'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda, els majors, inclús les persones amb vertigen, fa més que evident la necessitat de substituir la plataforma elevada que creua les vies per un pas soterrani adaptat, com recollia, i en aquest cas ho ha recordat molt bé el regidor Emilio Biol, la moció original, i en aquest cas, com a més, en aquesta declaració institucional s'ha especificat per a reivindicar el que són l'accessibilitat. Perdó, hi havia problemes tècnics, i en aquest cas, com s'ha, a més, especificat per a poder també incorporar-ho en la moció i reivindicar específicament la creació d'un pas soterrani adaptat per a persones amb mobilitat reduïda. I no ens malinterpreten, nosaltres estem a favor de l'AVE, però amb trellat i no en detriment de les Rodalies. El que volem és la construcció de noves infraestructures, línies de mercaderies o d'alta velocitat que formarien part del corredor mediterrani, que generen economia, porten la inversió en ports i carreteres o la creació de millors infraestructures també per als passatgers i estacions intermodals de les que Vila-real es podria beneficiar. Així ho vam defensar els representants de Compromís al Congrés dels Diputats quan van presentar les esmenes als pressupostos generals de l'Estat. Ho hem seguit reivindicant en la reunió que van mantenir l'octubre passat els nostres representants al Senat i la regidora d'Economia, Mari Parra, amb el Ministeri de Foment, o en la proposició que hem portat a les Corts per a sol·licitar més línies de trens. Per tot això, ara presentem aquesta declaració institucional a la que se sumen tots els partits presents al ple per exigir amb una sola veu a Renfe, a DIF i el Ministeri de Foment que augmenten la freqüència de trens, abaixen els preus i adapten les instal·lacions, ja que la situació actual és insostenible. Moltes gràcies.